Espai patrocinat per Caixa Popular. Adeu, Mari, que tinc pressa. On vas tan ràpid? Mira, ja te contaré. Que em tanque l'oficina i tinc que solucionar els problemes al banc. T'entenc. A mi això no em passa perquè la meva entitat financera obri per les vesprades. I això? Soc client de Caixa Popular, que obri pel matí i per la vesprada de dilluns a divendres. I dissabte pel matí també, com a mi m'agrada, amb atenció personalitzada. M'estàs dient que Caixa Popular obri per les vesprades? Això és de categoria. Mira, em passaré per fer-me client. Adeu. Adeu. L'esport, l'educació i el comerç són tres pilars fonamentals en la vida d'un poble. La societat es mou per molts interessos i per moltes inquietuds, però hi ha matèries en les que l'ésser humà es centra més que en altres. L'educació és una d'elles. L'educació és bàsica, l'espina dorsal del xiquet que conformarà la manera de ser de l'adult. Els esports són una altra de les pràctiques importants. De menuts, practicar esports ens serveix per crear hàbits, encetar una vida sana i aprendre disciplina. De major, ens manté en forma i ens permet escapar-nos de l'estrès diari. El comerç és vital per a la vida d'un poble. El dinamitza, l'enriqueix i fomenta els vincles entre les persones. Entre unes i altres associacions, estos tres sectors, educació, esports i comerç, es veuen reforçats i milloren el seu funcionament. Avui ens acostarem fins a Foios i Meliana per conèixer tres associacions que exemplifiquen amb la seva tasca com estos col·lectius milloren la qualitat de vida de les persones i per extensió de la societat. Este és el Col·legi Mediterrani de Meliana, un centre que imparteix educació infantil i primària. A part dels alumnes i mestres que conformen l'escola, hi ha una altra associació. Com en qualsevol escola, l'AMPA intenta arribar allí on acaben les competències dels professors i així poder estar més a prop de l'educació dels seus fills. Sobretot és recolzar l'escola en allò que no poden, sobretot a l'hora d'organitzar activitats extraescolars, tenir també una escola matinera per a aquells pares que treballen i necessiten dur els xiquets a un lloc abans de les 9, que és l'hora de l'escola. Col·laborem en activitats que organitza l'escola, per exemple tenim la festa de la castanyada a la tardor, col·laborem en la visita dels Reis Mags també a l'escola, l'organització del sopar de final de curs i sobretot en el que t'he comentat de la venda dels llibres per als pares. I és que aquesta associació gestiona els llibres de cada curs. Per això hi ha una gran quantitat de pares que en formen part. Socis de l'AMPA serem pràcticament sobre el 80% de l'escola, perquè com la nostra escola, l'AMPA, gestiona el que és els llibres per a cada curs, un dels requisits per a poder-lo retirar és ser soci de l'AMPA. Per tant, hi ha un percentatge molt alt de pares que s'apunten a l'AMPA. Però la Junta, que som, diguem, els pares que més estem posats en la marxa de l'escola, serem aproximadament sobre unes 15 persones, més o menys. En l'escola Mediterrani, el grau d'implicació dels pares és prou elevat, sobretot si ho comparem en altres centres. I és que una AMPA pot millorar molt la qualitat d'un centre i d'això els pares i mares han de ser conscients. A banda del recolzament en activitats i en dotació, és una manera que tenim els pares de participar un poc en la part educativa dels nostres fills, perquè com a AMPA també tenim dret a tindre membres en el Consell Escolar, que és on se parla, per exemple, del projecte educatiu del centre, tot el que afecta a lo que és la gestió del menjador, per exemple, i és una manera que els pares tenim per a poder comunicar problemes que puguen
haver-nos dit els pares i aportar les nostres idees. Els pares i mares de l'AMPA ajuden en les activitats que s'organitzen al llarg del curs per als xiquets i xiquetes i els alumnes senten que les seues famílies estan prop i interessats per les seues tasques diàries. La veritat és que tenim últimament unes activitats prou fixes. Comencem en la festa de la castanyada ara a la tardor, continuem en la col·laboració i la visita dels Reis Mags al centre, en les Carnestoltes, on fem el ninó dels Carnestoltes, s'encarrega de fer-lo l'AMPA. Tenim el sopar final de curs. A més, busquen altres formes per traure diners i dotar el centre així amb millors condicions per als seus fills. Amb els diners que recollim, sobretot en la loteria de Nadal i en la venda de llibres, el que fem és ajudar al centre en dotació de material divers, des de stores per a les aules, per a que no faci tanta calor, ventiladors, i ara, per exemple, l'any passat vam posar uns totlatges en el pati dels menuts per a que no fera tanta calor a l'estiu. I si important és l'educació, important és créixer en l'esport. El Meliana Club de Futbol fa això precisament. En la seva escola eduquen als seus alumnes amb els valors de l'esport, companyerisme, disciplina, treball en grup, hàbits. Nuestra asociación, ¿cuál es el objetivo? ¿No? Pues que el alumno que venga y que realice una actividad deportiva, en este caso en lo que es el fútbol, y creemos que eso es una actividad que repercute beneficiosamente para la persona, el alumno, que viene a practicar esta disciplina. Con esto quizás es la máxima filosofía de este club, ¿no? Practicar deporte, sea en cualquier actividad, pero en este caso en el fútbol, ¿no? Nos distinguimos también en el equipo femenino, que es una de las incorporaciones que se apostó hace 3 años, y digamos que de toda la Hortanor, en lo que se refiere a equipo femenino, es de los más fuertes. Estamos muy contentos con la aportación que hace Caixa Popular con nosotros. La verdad es que llevamos ya 7 o 8 años colaborando ellos con nosotros, y esa aportación económica que hace con nosotros, pues la verdad que siempre va muy bien, ¿no? para este tipo de asociaciones. Pel que fa a qüestions més formals de l'escola, podríem dir que... Actualmente somos 5 directivos que llevamos toda la escuela. Somos una asociación con 270 alumnos, desde el equipo más pequeñito de prebenjamín hasta el más grande, que es en la escuela, dentro de la escuela, el juvenil. Y a posteriori pues también tenemos 2 equipos, en primera regional y otro en segunda regional, aparte del femenino.